amb el fet que Carles Durant deixés la banqueta. Molt bé. I quin moviment. Se sent superior. Superior i que pensa que cada vegada que la pilota surt de les seves mans entrarà. Doncs mira el tricot. És la resposta. Sense catalans al Deport, però serà una lliga duríssima. Duríssima aquesta temporada. 2-1. Doncs mira, bàsquet. Finalment, Xumi Ortega no anota. Un altre rebot. I anota, i és un 2. Ràpid. El que vas fer a Girona, que els pivots arribaven abans. Sí, ara ho fa. I aquest home, rebot ofensiu.